Jo vull convencer-vos d'aquesta idea. No estem eliminant les falles, estem fent un parèntesis per a algo excepcional i en juliol continuarem les falles. Anem a treballar tots en aquesta direcció per a minimitzar els problemes en les falles i per a minimitzar els problemes, per suposat, des d'un punt de vista mèdic i des d'un punt de vista epidemiològic, però també per a minimitzar les conseqüències d'aquesta pandèmia en el sector econòmic, que a mi personalment cada dia em preocupa més, perquè la gent sabem que viu, té uns llocs de treball que en aquests moments alguns d'ells estan amenaçats també. Res més, donar-vos ànims, reiterar, moltes gràcies pel treball que heu fet durant aquests dies. Jo sé que és una feina que l'heu fet amb il·lusió, però és una feina que vos vull dir que heu fet molt bé. Moltes gràcies a totes i en juliol tornarem.